Siau, tots benvinguts a la presentació d'aquest volum d'edicions de la Revista de Catalunya, Joan Coromines, Vida, Obra i Circumstàncies. A la taula m'acompanyen en Carles Duarte, president de la Fundació Pere Coromines, i en Josep Maria Roig Rossic, que és el president de la Fundació Revista de Catalunya. I ells parlaran, però també avui ens parlaran en José Enrique Gargallo, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, en Josep Ferrer, que ha estat el coordinador del volum, i en Joan Pujades, també coordinador del volum. Jo estic molt satisfet que la Fundació Revista de Catalunya ens hagi demanat de presentar aquest volum en aquesta sala que es diu Pere i Joan Coromines, naturalment, en aquesta sala que està decorada amb unes corbes de nivell, perquè allò que es diu de vegades que Coromines era el lingüista que coneixia millor el territori, jo crec sempre que això queda curt. Jo crec que el lingüista que coneixia millor el territori, segur, però no només el lingüista, el ciutadà dels Països Catalans que millor coneixia el territori dels Països Catalans. Això, crec que aquest llibre en dona testimoni rere testimoni. I bé, avui no es presenta un llibre d'homenatge a Joan Coromines, no necessita que li facin homenatges a Joan Coromines. Avui es presenta un llibre que sobretot és útil. Jo trobo que aquest llibre sobretot és útil. Ens posa a les mans una bibliografia molt ben ordenada per temes i anys, uns comentaris sobre la seva vida, unes llistes d'excursions, 1.200 i no me'n record quantes, moltes excursions, encara que és aquella combinació molt ben feta de les 6 llistes, diu les 1.000 excursions del títol, però són més de 1.000, és d'aquestes falsedats que a mi m'agraden quan queden curts, perquè de fet hi ha més material encara i el mateix capítol ho diu. Bé, doncs jo crec que la Fundació Revista de Catalunya i la Fundació Pere Coromines i totes les persones de sang i bon gust del país avui estan d'enhorabona en la presentació d'aquest volum. I ja no us vull preocupar més per la meva retòrica vacil·lant, i jo demanaria que en José Enrique Gargallo ens dirigís la paraula. Moltíssimes gràcies, president, per concedir-me l'oportunitat d'estar aquí. És la primera vegada que pujo aquí, en aquesta funció, i per tant em sento novell, per evocar la figura de Coromines a través d'aquest llibre, que no ens ha de deixar que perdem la memòria del cor respecte del mestre, i que, a més, tot això passi en aquest espai que es diu, és una coincidència onomàstica fabulosa, la sala Coromines. El tenim mirant-nos des d'aquí, des d'allà, des del llibre que ara presentarem, i que, ja que disposo d'un temps breu, m'hi atindré, té un títol pel qual començaré. Joan Coromines, nomen omen, vida, obra i circumstàncies. No és pas la primera vegada que es publica una obra sobre Joan Coromines amb aquest binomi tan important i tan vinculat en la trajectòria vital, laboral, científica, acadèmica de Coromines, que són aquests conceptes vitals, vida, mot panromànic, i obra, gairebé també panromànic. Vida i obra és, ara en castellà, un recull de més de 1.000 pàgines que es va publicar a l'editorial Gredos, amb aquest títol, amb una Y en castellà,
Joan Coromines, vida i obra. Ara retrobem aquí aquest binomi que m'ha fet pensar també una mica, i ho diré, en un llibre de fa 6 anys, 2017, Llengua i pàtria, un altre binomi essencial en l'obra de Coromines i en el record, en el deixant de la memòria que tenim sobre Joan Coromines. Com diuen els autors, ja, i ara m'hi referiré una mica resseguint el llibre, perquè la missió del presentador no és parlar de tot plegat, sinó parlar del llibre, naturalment, que després de la presentació estricta de Josep Maria Roig Rosic, aquí present i aquí saludo, hi ha, a manera de justificació dels dos coeditors, en Josep Ferrer i en Joan Pujades, una justificació també del perquè de l'increment d'aquest títol, que, com dic, ja era preexistent, vida i obra, vida i obra, vida com a obra, i circumstàncies on era previsible que s'haguessin de referir, i cito literalment, el fet que evoca al principi cursiva Ortega Gassetià de Jo soy yo i mis circumstàncies. Com sabem, en el cas de Coromines, permeteu-me que ho digui molt ràpidament, aquestes circumstàncies són, en tota persona són especials, però són especialíssimes, i jo diria que marquen una mena de tripartició vital, una mica com els tres terçons en què es divideix una de les seves pàtries possibles, que era la Vall d'Aran, la part alta, la part mitjana i la part baixa, perquè primer té una etapa de jovenesa, infantesa i jovenesa i ímpetu, que queda aturada, com sabem, per l'exili forçat, amb una nova etapa a l'exili al sud del continent i al nord, on ha de fer una altra cosa, que és un diccionari que no havia previst i que després el deixeble José Antonio Pascual anomena, com sabem, una bendició per al castellà, i després una etapa final que tendeix ja a la crepuscularitat, en què pot emprendre les grans obres que havia ideat en la seva jovenesa. Es diu a la pàgina 13, i jo llegiré evocant també algunes de les coses que m'han colpit, que així com hi ha un diccionari al Covemoll que es pot consultar en línia, llegeixo de la pàgina 13 dels coordinadors, esperem que hi hagi un camí d'aquí a poc pel qual segueixi també un diccionari Coromines de CAT en línia. Jo només diré, després d'haver-ho llegit pràcticament literalment, que hi faig vots. Carles Duarte i Montserrat ocupa una part important del que és el text d'aquest llibre, sota el títol, molt ben trobat també, trobo, Joan Coromines, coratge, saviesa i determinació, i amb tot d'epígrafs permès de transcriure'ls per llegir-los aquí, perquè són molt ben trobats i ens fan una mena de síntesi, de dibuix de la peripècia vital corominiana. Un, una figura excepcional. Dos, un home amb caràcter. Hi ha molts subsubtítols que no us llegiré. Tres, una vida plena. Quatre, una obra científica gegantina. Cinc, els diccionaris etimològics. Sis, l'epistolari de Joan Coromines. Set, altres publicacions pòstumes de Joan Coromines. Rescataria un parell de mencions relatives a l'ascens, a l'ascensió jubilar al Montardo, una cinquantena d'anys després d'haver-ho fet per primer cop, a la Vall de Boí, que és un lloc molt especial, i també un altre lloc del text del senyor Carles Duarte, en què es refereix, i llegeixo i cito, a els sentiments de Joan Coromines es reflecteixen també en el poema que va dedicar a la seva dona, Bàrbara de Haro, arran de la seva mort. Aquest poema que un dia vaig trobar juntament amb una rosa marcida al costat d'una fotografia que Joan Coromines tenia de la seva dona, al seu despatx apareix datat l'any 1981, com si es tractés d'un text anònim a l'article Marcí del seu diccionari. Llegeixo, fill de cita o de citació, de la pàgina 25. Hem d'agrair en Carles Duarte que fes aquesta entremeliadura per poder col·locar el vell poema que comença, i no el recitaré tot, amb aquells mots o dona de record immarcessible, que apareix
sota la subentrada immarcessible, aprofitant doncs, l'ocasió de documentar d'alguna manera, encara que sigui anònimament, parèntesi 1981, l'obra rescatada de la tauleta de nit, sembla, del mestre, al costat d'una fotografia de la seva esposa. Segueixen una sèrie de contribucions que potser en alguns casos no estan tan pensades per ser llegides com per ser consultades, però això també sempre és útil. Hi ha índexs de referència que ajuden molt i molt. De Joan Pujades i Marqués, notes biogràfiques, ens recorden lliurements similars en obres prèvies, però repetit a Yuan, o les coses que s'actualitzen, perquè hi ha actualitzacions que arriben fins ara mateix, fins l'any de l'edició del text, que és el 2022, com sabem. Segueix un àlbum familiar que diria que reprodueix, bàsicament, però que incrementa també els materials que van aparèixer a l'àlbum Joan Coromines, el 1997, per exemple, comença amb una cosa que, pel que m'ha semblat, era nova, que era la participació de naixement de Joan Coromines per part dels seus pares, Pere Coromines i la seva mare Celestina, datada el mes següent del naixement de Coromines, l'abril de 1905. Remata aquesta penyora del record de Coromines una aportació minuciosa, crec que podria ser una manera de definir-ho, per part d'Àlvar Maduell, intitulada La llarga llista de les mil excursions, 1310, si no ho he comptat malament, amb tot de detall sobre quan va costar en pessetes aquella despesa, quan sortia aquell tren, quan havia de matinar per arribar a determinat lloc, que ens parlen d'aquesta figura, d'aquesta excepcional figura de caràcter que era Joan Coromines. I encara per complementar aquest vell i molt ben editat volum, cal dir-ho, per part de Josep Ferrer i Costa, novament una bibliografia que és un altre cop utilíssima, ben distribuïda, ben presentada i que ens dona una idea de la dimensió d'aquest home excepcional que fou Joan Coromines i que ens ha deixat com a rastre el deixant de la memòria del cor. Moltes gràcies, José Enrique Gargallo. Josep Ferrer és un dels coordinadors del volum i també signa juntament amb Joan Pujades el capítol àlbum familiar i també la bibliografia, la classificació bibliogràfica de les obres de Coromines. L'àlbum familiar, vull destacar que té 80 pàgines i que sovint hi apareixen dues i quatre fotografies per pàgina. És a dir, que és enorme la informació gràfica que tenim en aquest llibre i en aquest capítol les fotografies ens mostren Coromines en entorns familiars, però sobretot d'excursió. No? Aquesta cosa tan important que en fan ja ho he dit, no? El ciutadà dels Països Catalans que millor coneixia els Països Catalans. Endavant, per favor. Moltes gràcies a la presidència per convidar-me a aquest acte, als assistents. Potser mai com ara, en aquest món suposadament líquid que ens ha tocat viure en aquesta primera meitat del segle XXI, la figura i l'obra de Joan Coromines emergeixen com un referent ferm, afortunadament per al país, no l'únic, és clar, com un far sòlid que ens il·lumina en el nostre periple, no només personal, sinó també col·lectiu, pels seus principis de compromís amb la llengua i amb el país. La commemoració del 25è aniversari de la mort del lingüista Joan Coromines, esdevinguda l'any passat, ens ha brindat una oportunitat per tornar a posar damunt la taula la seva figura i la seva obra, per recordar-lo i reivindicar-lo a ell i de retop a la seva generació. La intenció no era fer-ho en aquest volum que avui presentem,
d'una manera arqueològica, com si fos una relíquia extreta de la vitrina de les glòries catalanes, per tot just passar-hi el drap i treure-li la pols i tot seguit tornar-la a desar i no pensar-hi més, sinó d'una manera viva, perquè encara creiem en la seva actualitat intel·lectual i moral, lluny d'una sacralització de vida exemplar i virtuts heroiques, lluny d'una geografia desfasada i lluny de la queixa eixorca. De res no ens val l'enyor o la complanta, però tampoc el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer, que deia Martí i Pol. La posada en valor d'aquest patrimoni de tots és, a més d'un acte de gratitud i de justícia, una reivindicació útil en la línia d'aquell oxímoron d'inutilitat útil que reivindicava el malaguanyat assagista calabrès Nucho Ordine, traspassat sobtadament poques setmanes enrere. Mors certa, hora incerta, l'amor és certa, l'hora incerta, ai, que deien els nostres avantpassats llatins. Com recordo que deia el qui fou director general de la UNESCO, el polític i diplomàtic català Federico Mayor Zaragoza, la història ha de ser com un retrovisor, el qual fem llambregades per veure d'on venim, però el que ens cal és circular pel present i orientar-nos cap al futur. No ens podem embadalir en el passat. És en aquest sentit que reivindiquem l'aportació d'homes com Joan Coromines, deixeble privilegiat de Fabra, que van contribuir a la dignificació i normalització de la nostra llengua en el camí que assenyalava el combatiu escriptor Joan Sales. Perquè el nus de la qüestió és aquí, deia Sales, com havia comprès Pompeu Fabra ja des de darreries del segle passat, el segle XIX. El català pot aspirar a ser una llengua plenament usual, és a dir, apta per a tots els usos, com ho són el suec, el noruec, el danès, el neerlandès, el txec i altres d'una extensió geogràfica o un nombre de parlants comparable. Una llengua, continua Sales, en què es pugui escriure amb tota naturalitat, des de la correspondència més íntima fins a la propaganda comercial més multitudinària, des de la filosofia més primfilada o la jurisprudència més docta, fins al vodevil més esqueixat o el serial radiofònic més demòtic, pot ser la llengua dels tribunals i dels cabarets, del Parlament i del cine, de la ciència i dels diaris, de l'oratòria sagrada i de la televisió, o bé ha de limitar-se, es preguntava Sales, a llengua merament literària, quasi merament poètica a la manera de la dels Felibres. Evidentment que la nostra llengua és i ha de ser una llengua plena. En aquest sentit, podem afirmar orgullosos que això s'ha fet i que aquesta venerable institució que avui ens acull hi ha contribuït de manera determinant. Però al mateix temps, i aquí les dades sociolingüístiques són desastroses, estem perdent la batalla del carrer amb la contribució activa dels nostres enemics de sempre, de dins i de fora, i la inacció, la deixadesa i la claudicació nostra, individual i col·lectiva, i també, per què no dir-ho, un cert cofoisme autonomista i una evident inoperància política en el camp de la llengua, la cultura i l'educació. Des del realisme preocupant, però lluny del catastrofisme que només ens pot portar a una derrota segura, ens hem de tornar a empoderar com a país, a trepitjar fort, a fer ressonar el nostre verb arreu, com a llengua senyora i majora que és a casa nostra, amb l'orgull que traginaven els homes i dones que ens han precedit. No deixa de ser curiós que aquest nou procés general de lingüicidi que estem vivint, que té un origen antic i persistent, al qual ara s'ha d'afegir aquesta onada neofalangista, hagi coincidit amb el temps, amb el boom de les xarxes socials, que han esdevingut una veritable plaga bíblica que ha anat de bracet amb el desprestigi de les arts en general i de la literatura i els clàssics en particular que denunciava Nucho Ordine. I ara i aquí les dades sobre els índexs de lectura i de comprensió lectora són esfereïdors.
Les xarxes socials s'han convertit en el nou país dels lutòfags, que, qui ho havia de dir, ja Homer va imaginar la seva odissea en què, idiotitzats, enlluernats per focs d'encenalls, per imaginaris èxits de likes, minuts de glòria i perspectives de vol gallinaci, que diria Josep Pla, ens estem venent la primogenitura per un plat de llenties. Ens cal, doncs, abordar una segona renaixença que parteixi de la constància que marca el lema Fabrià de no abandonar mai la tasca ni l'esperança, tot conservant la fe en la nostra gent i el nostre país i no perdre de vista quin és el moll de l'os de tot plegat, com ens recorda l'admonició de Josep Pla en l'homenot a Pompeu Fabra. El dia que aquest país perdi la llengua, deia Pla, passarà a ser una massa traduïda, sense personalitat, negligible, nula, de dalt a baix. Hem de tornar l'orgull, hem de tornar a recuperar l'orgull i fer-ho amb alegria, tot fent valer els nostres drets, els drets de la nostra llengua, els drets del nostre país. Per moments molt més negres van passar la generació de Coromines, derrotats, exiliats, silenciats. De totes maneres, ex tenebris lux, la capacitat de resiliència de pobles petits sense estat com Catalunya és proverbial. De fet, és vital. No hi ha combat estèril ni sacrifici inútil, diu un vers d'un poema de Joan Sales. Recordem precisament en aquest sentit la resposta de Coromines a una carta del mateix Joan Sales. Si Barcelona vencerà o no el desgastament que l'amenaça només depèn de la fe que hi tinguem tots plegats i de la nostra voluntat de continuar treballant amb tenacitat i insistència fins on arribin les forces humanes. Hem de tornar, diu Coromines, a les santes virtuts del senyor Esteve, tan befat per nosaltres mateixos, però tan noblement català, la tenacitat i la insistència. Si una porta es tanca, Déu se n'obren dissimuladament per a qui no hi plany passos ni esforços empènyer-les. Aquest ha de ser el camí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Ferrer, crec que tots subscrivim el que has dit. Joan Pujades ha coordinat també el volum i també signa l'àlbum de què parlava abans i també l'apartat de notes biogràfiques, que són unes notes biogràfiques que n'hi ha moltes, 120 pàgines de notes biogràfiques organitzades per anys, però que tenen la virtut que no són una cronologia rònega, sinó que estan redactades i molt ben redactades i a més es clou el capítol amb la llista de premis nacionals de les associacions per la llengua catalana, de premis Joan Coromines i la llista de premis Joan Coromines d'investigació de la Societat Coral al Miquelet i també de la llista de premis Joan Coromines de lexicografia i onomàstica que concedeix triennalment aquesta casa. Moltes gràcies i endavant. Bona tarda. Amb el volum monogràfic que presentem, dedicat al lingüista Joan Coromines, volem posar de relleu no només la connexió amb la figura providencial del Pompeu Fabra, seny ordenador de la llengua catalana, de la qual Coromines es proclama hereu intel·lectual, sinó també del Fabra com a figura moral que encunya el lema resilient de no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. L'adjectiu de providencial adreçat a Pompeu Fabra no és de cap manera gratuït. Si el procés d'unificació, codificació i modernització de la llengua catalana no hagués estat enllestit abans del final de la Guerra Civil amb la publicació de la seva gramàtica catalana l'any 1918, que l'Institut d'Estudis Catalans va adoptar com a normativa i oficial, i del seu Diccionari General de la Llengua Catalana de 1932, que catapultava el català dins el concert de les llengües cultes europees, el futur per al català hagués estat catastròfic, perquè hagués ajornat la normativització de la llengua 40 anys, fins al 1975, any de la mort del dictador,
i no costa gaire imaginar-se llavors les discussions monumentals que l'establiment de la gramàtica hagués suposat, que segurament encara a hores d'ara no haguéssim enllestit. Per tant, mai no estarem prou agraïts a la feina de Pompeu Fabra. A més, dins d'aquesta línia de la santa continuïtat que defensava Prat de la Riba, s'inscriu precisament el Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana 1980-2001, 10 volums, el Diccionari Coromines per antonomàcia, que juntament amb el Diccionari Fabra, tot just esmentat, i el Diccionari Català-Valencià-Balear 1930-1962, 10 volums també, d'Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll, constitueixen la Santíssima Trinitat de la lexicografia catalana moderna. L'aportació de Coromines en el camp de la lexicografia prosseguí amb l'onomàstica en Catalònia, 1989-1997, 8 volums, el Diccionari de l'abstrusa etimologia de la toponímia dels països catalans. Però Coromines també és l'autor, per aquelles marrades de la història, del Diccionari Etimològic de Referència de la Llengua Castellana, redactat primer en solitari en el Diccionario Crítico Etimológico de la Lengua Castellana, 1955-1957, 4 volums, posteriorment reelaborat amb la col·laboració de José Antonio Pascual en el Diccionario Crítico Etimológico Castellano e Hispánico, 1980-1991, 6 volums. Però aquí no s'acabà l'aportació gegantina de Coromines a la lexicografia romànica, ja que també publicà el Diccionari Aranès, llengua amb la qual estigui vinculat per raons familiars i que constituï el tema de la seva tesi doctoral juvenil, el parlar de la Vall d'Aran, gramàtica, diccionari i estudis lexicals sobre el gascó, publicat per segona vegada l'any 1990. Remarcada, doncs, la importància de Joan Coromines en el món de les llengües romàniques, aquest volum monogràfic que avui presentem ofereix, ampliada i actualitzada, una visió detallada d'aquesta aportació científica i intel·lectual, però també del seu testimoniatge cívic. Ser català en la línia fusteriana implica un plus de compromís i reivindicació que a altres llengües han estat propi no els cal. Encara ressonen a les nostres orelles i als nostres cors les seves paraules reivindicatives. L'única nació i l'única llengua meves a les quals reto incondicional homenatge són la nació i la llengua catalanes. Aquest número especial de la Revista de Catalunya que presentem avui és d'autor, en certa manera, de l'àlbum Joan Coromines que van editar conjuntament l'Ajuntament de Pineda de Mar i Curial Edicions Catalanes l'any 1997, poc després de la mort del nostre filòleg, volum del qual vam tenir cura nosaltres mateixos, en Josep i jo, i que van comptar amb les aportacions destacades de Carles Duarte i Àlvar Maduell i la col·laboració artística inestimable de l'artista Pere Jaume. 25 anys després, el contingut s'ha actualitzat en profunditat, ja que un quart de segle no passa en va. L'edició s'obre amb una presentació del president de la Fundació Revista de Catalunya, l'historiador Josep Maria Roig i Rosic. Amb el triomf de la voluntat, Carles Duarte i Montserrat ha assumit la difícil tasca de passar revista de manera global i ponderada a l'aportació polièdrica de la seva vida i la seva obra. A mi m'ha tocat redactar unes notes biogràfiques posades al dia amb material epistolar extret de la correspondència familiar que encara no s'ha publicat del tot. El contingut d'aquest capítol s'organitza de manera cronològica, fet que en facilita la consulta popular. D'altra banda, Àlvar Maduell, amb la llarga llista de les 1000 excursions, revisa la passió muntanyenca de Joan Coromines, indestriable de la seva vocació filològica. Il·lustra el volum un entranyable àlbum familiar amb més d'un centenar de fotografies ben documentades que van des del naixement fins a les exèquies del filòleg. El llibre es clou amb una exhaustiva bibliografia a cura de Josep Ferrer, amb múltiples connexions internes, que permet accedir a tot el corpus bibliogràfic de Joan Coromines publicat fins ara.
Aquest número especial de la Revista de Catalunya, de 347 pàgines, es presenta tècnicament com una coedició de la Fundació Revista de Catalunya i la Fundació Pere Coromines, i ha comptat amb la contribució inestimable de la Fundació La Caixa. A tots ells els volem mostrar el nostre agraïment per haver fet possible aquest volum d'homenatge en el 25è aniversari del decés de Joan Coromines, que pretén ser una eina de consulta per a aquelles persones interessades en la figura del nostre filòleg. Aquesta publicació pretén ser una primera introducció a l'homenot i alhora un vademecum de consulta puntual per a una dada biogràfica o bibliogràfica, però això només el temps dirà si ho haurem aconseguit. Finalment, voldríem agrair a la Fundació Revista de Catalunya i especialment a Jordi Manent i a Josep Maria Roig i Rosic la proposta tan oportuna que ens van fer per editar aquest volum dedicat al nostre filòleg. Des de la Fundació Pere Coromines havíem intentat commemorar el 25è aniversari del decés de Joan Coromines amb alguna publicació, però el ferm sectarisme polític a què va estar sotmesa la Fundació els darrers 4 anys havia fet que les nostres propostes fossin ignorades amb la més absoluta indiferència. Avui dia sembla que el bloqueig institucional a la Fundació s'ha superat feliçment amb la designació de Carles Duarte com a president. No cal dir que ho celebrem profundament. Res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Pujades. Ara té la paraula Josep Maria Roig Rosic, president de la Fundació Revista de Catalunya. Endavant. Bona tarda. Gràcies en primer lloc a l'Institut d'Estudis Catalans, a la seva secció filològica i a tots vosaltres per haver fet possible, perquè sigui possible, fer un acte d'aquesta mena. Avui dia jo crec que atrevir-se a fer actes d'aquesta dimensió cultural és una cosa d'agrair, entre moltes altres coses. Bé, jo diria que, atès els components d'aquesta taula i dels que han intervingut, crec que el més adient per part meva és parlar del que em pertoca i del que conec una mica, és a dir, parlar de la Fundació Revista de Catalunya i de la seva obra, de la seva gran obra, que és la Revista de Catalunya, precisament. Va ser l'any 1924, en plena dictadura de Primo de Rivera, quan l'escriptor i periodista Antoni Rovira i Virgili va decidir fundar la Revista de Catalunya, obrint així un espai de comunicació, de reflexió i de catalanitat en uns moments en què tot això estava perseguit, censurat o bandejat. Per tant, fou una iniciativa valenta, jo la qualificaria de valenta, atès a l'època, una iniciativa valenta, necessària i eficaç, ha perdurat al llarg de 100 anys. La revista ha continuat publicant-se fins avui amb alts i baixos, una mica en paral·lel a l'accidentada història del país. L'etapa actual la devem gràcies a la iniciativa per recuperar-la de Max Kanner l'any 1986. Avui la revista persisteix enmig de les dificultats pròpies de totes les publicacions culturals en català i en paper, o sigui, una triple dificultat, malgrat que ara s'ofereixin també en digital, cosa que també ens afecta i també és el nostre cas. Però persistim amb la voluntat de ser fidels als principis fundacionals, és a dir, com va dir Antoni Rovira i Virgili, fent una revista d'idees i de cultura, són paraules textuals d'ell, procurant oferir avui uns continguts d'alta difusió humanística i aportant reflexions rigoroses sobre les qüestions que més poden preocupar o interessar el lector actual. La nostra base, la que justifica la nostra feina, a partir de la qual volem fer la nostra feina, és una tríada no pas nova ni pas original. I aquesta tríada és ser fidels a la llengua, a la cultura i al país. Una llengua que no té un horitzó molt clar, una cultura a la qual potser no li falta vitalitat, però sí penetració, estímul i fe en ella mateixa, i un país que encara continuem tenint a mig fer. Les nostres ambicions són clares, com a patronat, com a fundació, com a revista, fins i tot immoderades si volen.
Entre elles hi ha la voluntat de crear opinió, de ser capaços de crear, de generar un imaginari propi i projectar-lo fora, de voler mirar el món i interpretar-lo des de Catalunya, és a dir, en perspectiva catalana, d'ajudar una construcció nacional i cultural a curt o a mitjà termini, de trobar el lloc i el paper de la revista en aquest moment actual, de fer front a la persistent crida a despolititzar la societat superant la passivitat, la desil·lusió o la por i de plantar cara a la ignorància o la indiferència. Som ambiciosos, certament, i alhora som conscients de la problemàtica que tot això significa i del context en què ens vivim, però som un país en el que sempre hem anat lluitant a contracorrent, per tant, ho haurem de continuar fent. Jo crec que és bo que les situacions de crisi se sàpiguen encarar amb esperit creatiu. Per això, en l'actualitat, la revista Catalunya, tots els que la fem, volem discórrer també pels camins de la modernitat i ens obrim a noves tendències. Noves tendències com ara oferir la revista en digital, fent-nos presents al web, a Instagram i altres vies que ens ofereix la xarxa o també amb la seva indexació, amb la indexació d'una secció de la revista Catalunya. En definitiva, no volem renunciar a tenir un paper significat dins del panorama cultural, cívic i polític actual. I és que, com deia abans, estem acostumats a lluitar contracorrent i això ens estimula. Tot un equip treballa en aquesta línia, un equip força nombrós, amb la voluntat d'aconseguir que no desapareguin més revistes de pensament en català i en paper. Sabem que això depèn de nosaltres, però no només de nosaltres. Un dels reptes més problemàtics que tenim és, entre altres, l'econòmic. I això ve lligat amb trobar la complicitat de nous lectors, subscriptors i d'ajuts de tota mena. Tanmateix, davant d'un cert pessimisme predominant, no ens volem refugiar en la passivitat ni tampoc en una sorollosa pseudoactivitat que de vegades dissimula la buidor o la falta de compromís. L'any vinent es compliran 100 anys de la revista, 100 anys de la fundació, de la creació de la revista de Catalunya. I per commemorar-ho volem tirar endavant un ampli ventall d'iniciatives mitjançant tot un programa d'actuacions que ja tenim força avançat i força preparat i que va des d'una exposició, un seguit de conferències o una ampliació de la presència en el món digital fins a la publicació de la història de la revista de Catalunya o d'aconseguir la col·laboració d'alguns intel·lectuals destacats del nostre país. Ens agradaria compartir amb tots vosaltres aquest aniversari que ens converteix en la revista de Gana en català. No puc defugir tampoc parlar, encara que sigui molt breument, del que avui ens aplega aquí, és a dir, la presentació del nostre últim monogràfic dedicat a Joan Coromines. Ho faig lligant algunes coses de les que he dit i, evidentment, sense rellevar de cap manera tot el que han dit ni en Josep Ferrer ni en Joan Pujades, que són qui millor ho coneixen. Actualment a la revista Catalunya publiquem 4 números ordinaris a l'any i un monogràfic, com aquest, de vegades 2, depèn, i aquests monogràfics els hem dedicat, són normalment dedicats, a esdeveniments, moments o personatges capdals de la nostra història. Així n'hem dedicat, per exemple, a la Mancomunitat de Catalunya, a la nova articulació catalano-valenciana-balear, a Enric Prat de la Riba, a Pompeu Fabra, als feminismes, al periodisme, al cinema, etc. Un llarg etc. Fins a arribar al número d'avui, el número que avui presentem, dedicat a un dels gegants, savis o genis del nostre món contemporani. Porta per títol, com ja s'ha destacat, Vida, obra i circumstàncies de Joan Coromines. I és que de vegades oblidem la biografia d'un personatge quan estudiem la seva obra, o de vegades a l'inrevés. En aquest volum s'ha volgut recollir tot, la vida, l'obra i les circumstàncies del personatge. Per aquest gran filòleg, escriptor i excursionista, els ideals perennes de la seva existència van ser, en paraules d'ell, la pàtria i la llengua. I a ells hi va dedicar tots els esforços i tots els anys de la seva vida. Per tant, això ens fa molt proper
pel que he dit abans del que significa i vol ser la revista de Catalunya. Deixem-me destacar només en uns minuts i acabo alguns pocs aspectes del que s'ha explicat i s'ha escrit entorn de Joan Coromines. Fou un lluitador, no pas metafòric, sinó real, un lluitador compromès. Va lluitar al costat d'en Francesc Macià en l'època de la dictadura de Primo de Rivera i va lluitar el 1936 contra els militars revoltats des de l'embrió del que havia de ser i no va arribar a ser el primer exèrcit català. Per tant, lluitador gens metafòric. Va treballar i estudiar la llengua espanyola, entre altres, però no va acceptar mai cap distinció oficial d'aquest àmbit, refusant formar part de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua, dient: «Yo no tengo más que una lengua, ni quiero más que una. Honores viniendo de la lengua castellana, no quiero ninguno». Tampoc va acceptar la Gran Cruz d'Alfonso X el Sabio enviant una carta personal al rei Joan Carles I. En canvi, sí que va rebre distincions a Catalunya i les va acceptar. Va rebre la Medalla d'Or de la Generalitat, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, la Medalla d'Or de la Ciutat de Barcelona, entre altres. Per acabar, i ara sí de veritat, voldria manifestar la satisfacció de la Fundació Revista de Catalunya per haver pogut col·laborar amb la Fundació Pere Coromines. Una col·laboració que ens ha permès treballar amb persones de vàlua extraordinària que han format i que formen part d'aquesta fundació. Gràcies a aquesta col·laboració, avui presentem aquesta obra que ens omple de satisfacció i d'orgull. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Maria Roig, per aquestes paraules, però sobretot per tota la feina que feis a la Fundació Revista de Catalunya. Estarem atents en aquestes celebracions del centenari que serà l'any que ve. En Carles Duarte i Montserrat, prou conegut de tothom, és el president, efectivament, de la Fundació Pere Coromines i també signa un capítol. En aquest volum, un capítol que es titula Joan Coromines, coratge, saviesa i determinació. Jo crec que ell retrata molt bé el tarannà de Joan Coromines, però a més hi afegeix també una part que és una classificació i revisió, no?, de les obres de Joan Coromines. Endavant, Carles Duarte. Moltes gràcies. Benvolgut president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Revista de Catalunya, directora de la Revista de Catalunya, benvolgut Josep Re, Joan Pujades, Joan Ferrer, també mereix ser esmentat especialment en una ocasió com aquesta, Jordi Manent, perquè ja s'ha dit i és veritat, ell té molt a veure amb el fet que aquest llibre, perquè és un llibre, encara que sigui un monogràfic d'una revista, doncs el tinguem avui a les mans. Jordi Manent, fill d'Albert Manent, el millor amic de Mascàner, i home, també al capdavall indispensable perquè l'obra de Joan Coromines tingués la compleció que Mascàner va aconseguir que tingués, tot i les seves reticències, perquè es veia massa gran per emprendre aquell esforç final, que jo vaig viure tan de prop. Em fa molt feliç de ser avui aquí i de retrobar tantes persones que estimo. En aquesta sala, a més, que és una sala que porta els noms de Pere i de Joan Coromines, que són dues persones que, encara que avui ens reunim per parlar de filologia, en el fons tenen alguna cosa que els fa indestriables, no tan sols en aquesta sala, sinó en la seva pròpia existència.
Pere Coromines, com sabeu, va ser fundador, un dels fundadors d'aquesta institució, de l'Institut d'Estudis Catalans. Joan Coromines va ser membre destacat de la secció filològica. Però, diguem-ne, aquesta fundació, com sabeu prou bé, aquí s'ha repetit en diverses ocasions, du el nom de Pere Coromines, tot i haver-la fundada el seu fill. I això té molt a veure amb aquest vincle essencial que els uneix a tots dos, eh? I que té la plasmació en un llibre que es diu La vida austera. Tu has parlat, estimat amic, de l'article Mercí, del diccionari, o dona de record immersessible que puny més quan no fible. Un altre article indispensable per entendre qui era més enllà del filòleg Joan Coromines és l'article auster, perquè s'hi refereix a la vida austera. I hi ha un fragment de la vida austera que diu el següent. Diu, la teva pàtria s'adonarà del teu treball, perquè no t'entretindràs en feines balderes. La pàtria sentirà els teus passos i es refiarà de la teva obra. Més serà precís que tu no pensis en el premi, perquè això et distrauria de posar la intensitat deguda en la teva obra. L'essencial és que no quedi en tu ni una volva de llum que no es reflecteixi en el fruit de la vida, ni un remolí de força que no s'integri en la teva creació. No hi ha millor definició de Joan Coromines, i és un text de Pere Coromines. La vida austera, Joan Coromines és el segon dels fills de Pere Coromines i Celestina Vinyaus, però el primer, Lluís, va morir d'infant. I Pere Coromines va escriure aquest llibre, La vida austera, com un ideal de vida que ell volia transmetre al seu fill. I el seu fill en va fer una referència indispensable a l'hora d'entendre la seva relació amb la llengua, a l'hora d'entendre la seva relació amb el món i, per descomptat, molt clarament, a l'hora d'entendre la seva relació amb el país. Per això la nostra fundació es diu Pere Coromines, perquè hi ha el reconeixement d'aquest mestratge de pare a fill. La fundació existeix gràcies a, sobretot, aquest parell de persones que tenim aquí al costat, en Josep Ferrer i en Joan Pujades, que són els herois que han travessat el desert i les dificultats que hi ha hagut institucionals, perquè al llarg dels anys aquests epistolaris que nosaltres coneixem, tota l'obra que hi ha darrere de Joan Coromines i de Max Kanner, perquè com vaja, suposo que ho sabeu, però si no us ho recordo, Curial Edicions forma part de la Fundació Pere Coromines. Per tant, diguem-ne, hi ha una continuïtat de l'obra de Max Kanner, que va també encomanar a la Fundació que ens n'ocupéssim. Ells han garantit la continuïtat de la Fundació, ells han impulsat i han treballat amb exigència acadèmica els diversos volums d'epistolaris, crec que ja en són 19 els que tenim publicats i encara ens en queden uns quants més. Hi ha tot un projecte de represa del que és la Fundació Coromines, Pere Coromines, amb el suport, ara sí, sembla més decidit, de l'Ajuntament de Sant Pol i també del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, i a més, amb una voluntat absoluta d'entesa i de col·laboració amb l'Institut d'Estudis Catalans, com no podia ser altrament, a fi de promoure, de difondre i d'enfortir el coneixement i l'obra de Joan Coromines. Nosaltres treballarem des de la Fundació, emprendrem iniciatives com la
creació de llibres, d'exposicions. Farem que la figura de Joan Coromines sigui de nou ben present entre nosaltres perquè té aquesta dimensió que tu deies, era una figura gegantina. És veritable, les persones que el vam tractar ho sabem, tot i que ja de vell la figura gegantina s'encorbava, però era un gegant des del punt de vista de la voluntat. Ell era un home, tot ell, intuïció lingüística, tot ell, erudició, tot ell, voluntat, tot ell, determinació. En un moment com és el present, des de la Fundació Pere Coromines agraïm molt la implicació generosa i entusiasta de la Fundació Revista de Catalunya per fer possible aquest monogràfic. Agraïm l'atenció i el suport que un acte com aquest reflecteix i refermem el compromís amb la figura de Joan Coromines, amb el missatge que Pere Coromines projectava cap al futur a través de les seves paraules en la vida austera, encomanant a Joan Coromines una missió a la vida que ell va complir amb escreix, i nosaltres la volem reprendre i volem ser fidels i ens hi comprometem. Estic convençut que els que ens sentim no tan sols apassionats per la llengua, en l'estudi, en la llengua, diguem-ne, com a objecte d'estudi científic també, en la voluntat d'estendre'n l'ús, ens reprendrem aquest camí amb la màxima consciència de responsabilitat. Una responsabilitat a què la figura de Joan Coromines, i ara que tenim aquí la Montserrat, filla del gran filòleg, també va dir a Margarit, que ens va transmetre un missatge ben coincident amb l'estimació profunda amb la llengua i amb el país, i amb aquesta paraula que jo ara voldria reivindicar per tancar la meva intervenció, responsabilitat. No, ens n'hem de sentir responsables de la llengua. La llengua no tan sols la parlem, no tan sols la fem servir, no tan sols en fem un objecte científic, sinó que nosaltres en som responsables. En som responsables davant dels que ens van precedir, davant de Joan Coromines, davant de Badia Margarit, davant dels nostres grans mestres, davant de Pompeu Fabra, i ens n'hem de sentir responsables envers les generacions futures. Aquest em sembla que també és un missatge que cal posar damunt la taula en un acte com aquest. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles Duarte. Jo crec que en l'acte d'avui s'han dit moltes coses importants. Efectivament, aquest llibre és un vademecum, això s'ha dit per a l'especialista, però també per al ciutadà culte, per accedir d'una manera eficaç a l'obra de Coromines, a la seva vida, al seu tarannà, a les seves conviccions que ens fan tanta de falta. Un país que genera persones com Joan Coromines no s'hauria de trobar en la situació en què ens trobam. També s'ha parlat de futur, s'ha parlat del que vol fer Revista de Catalunya, que és molt atractiu, i també s'ha demanat la digitalització del diccionari de Coromines, del diccionari etimològic i complementari de la llengua catalana. Jo crec que amb això ens entendrem. I nosaltres, secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, estarem molt atents i cercarem també vies de col·laboració en Revista de Catalunya per tot el que feu. Moltes gràcies a tots els que heu vengut fins aquí i a tots els que ens heu visitat per les xarxes o heu assistit virtualment a aquest acte. Gràcies a tots.